muy grande. Cuando sale una tarántula. Vinga, Jan, endavant. Anda, ¿qué pasa? A veure, Cabeza. cuidado el cap, que no portem casco. Ay, socorro. Ay, mi culo. Mira, hi ha una fita perquè no et perdis, veus la fita? Uy, uy. ¿Qué me voy a perder aquí? Què, Jan, és fàcil? Vinga, endavant. Ay, mi culo. ¿Cómo que tu culo? Oh, Mira, Jan. la mamá estará contenta con la ropa. Ja li he dit que us embrutaríeu, Una araña. ¿Dónde? Esto es un arañero. Y no existe. Vinga, Jan, puja, posa-te'l aquí. Vale. Vinga. ¡Hola! Que maco, Vinga, amunt. Soy un quemacu. Vigila el cap, vigila el cap. Oh, Vinga, vale. a dintre. Ja està. Vinga, ara tu, Mariona, amunt. Pots tu sola? No. Vinga, amunt. Au. Molt bé. Que, Sí, sí. que me como una estalactita. Mira, Mariona. Vinga, endavant. Hola. Cuidado que no te des un coco que ya tienes sangre en la cabeza. Sí? Uah. M'hauria hagut de portar el casco perquè vaig anant cops a tot arreu amb el cap. Sí, com si fos un tobogan. Jo et frenaré aquí, perquè no t'estimbis. Sí, baixa, baixa. Baixa, baixa. Molt bé. Uy, no sé cómo me estoy metiendo. ¡Qué guay! Ja estem arribant a la sala final. Queda molt poc. Ay, ay, ¿qué no pasó? Dóna la mà. Mi pie. Ay. Molt bé, vigila el cap, Vale. Ay, no quepo. Sí. Això és per menjar masses natilles. Au. Ay. Ay, no me quiero darle la cabeza. Ja està, molt bé, endavant. Vinga, Mariona, per baix. A ver, que esto cuesta. Has de passar per l'altra banda. Per la columna gran, per la dreta. Bueno, per aquí també passes, va. Com t'agrada complicar-te la vida? Si és més fàcil per l'altra banda. Vinga, Jan, ara toca a tu. Au. Molt bé, Jan. Molt bé. Vigila el cap, que hi ha moltes punxes. Vinga, molt bé, així, així. Avi, ¿estás seguro que es por aquí? Jo crec que sí, a veure, intenta-ho. No puedo. Ves per l'altra banda, Has d'anar per l'altra banda de la columna, aquí Porque recte. es más difícil. Per això, perquè així jo vull que aprenguis aquí a fer espeleo. Es fácil. Ara sí que està gravant. Doncs ara hem arribat a la sala final. Aquí aquesta sala és molt maca, és la més maca, és la part més maca de tota la cova, tot ple d'estalactites petites, aquí estalactites grans, molt interessant. Per arribar aquí hem hagut d'arrossegar-nos bastant, pujades i baixades, galeries estretes, els nens s'ho han passat molt bé, encara que se dediquen algun pas han patit una mica, sobretot la Mariona. Mira, veus, Mariona, fa quasi 30 anys li vaig fer una foto a la teva mama en aquesta finestra mateixa. ¡Ah, mi cabeza! Però ella no es queixava, ella estava contenta. Pero es que me duele la cabeza. Va sortir rient. Vinga, Jan, ara tu davant, Ara ja tornem. Vinga, tu davant.
Vinga, ara ja pugem, Jan? Molt bé. Vas bé? Sí. Molt bé. Molt bé. Ai, a veure, no me passa el pie. Bueno, Jan, com ho veus ara? Pots seguir? Fàcil. Pots seguir? Sí. Vinga, pues segueix, que ara ja... Vinga, Mariona, ja estàs a dalt. Ja hem passat el pitjor. Molt bé. Molt bé. Molt bé, Jan. Aquí, una mica més, aquí. Ara, així. Ja, molt bé, vinga. A veure. Vinga. Molt bé, ja està. Ara ja, això ja és de caminar només. Ja estem sortint. Se pasa bien ver cómo alguien sufre, en este caso Jan. Uy, Vinga, cuidado el cap, eh? Vinga, qué Jan. fácil. Segur que és per aquí? Supongo. Passa endavant, eh? Vinga, Jan.